Era un nen molt carinyós, molt just i molt solidari amb els seus amics i amb tothom. Era un nen preciós, molt alegre, molt extrovertit i molt carinyós. Primer veus coses però tampoc saps identificar-les. Vas primer al metge de capçalera. El metge de capçalera no té ni idea. No sap el que és una benzodiazepina només per dormir mitja de 2,5. No sap res més d'addiccions. Bueno, anem a mirar si al poble hi ha un centre de salut mental. I vas allà i el psiquiatre d'allà diu que no, que tot el que siguin drogues ells no hi entenen, que només són trastorns. I t'envien al CAS. Van al CAS, no hi ha un ingrés immediat. Hi ha una llista d'espera de 3 mesos, 4 mesos. Entra en un centre i qualsevol xispeta així, un motiu per fer-lo fora. No pidamos peras al olmo, perquè estem demanant que siguin responsables, que tinguin voluntat, que tinguin disciplina, i això és incompatible amb l'addicció, incompatible completament. No, si no estàs allà, et quedes sense metadona per tota la setmana. I no volem que consumeixis, però no et donem la metadona. Estava prenent moltíssim medicació, que, bueno, medicació, drogues legals. Va estar a 14 centres terapèutics, l'Eduard, pagant, sense pagar, de totes les maneres. Però clar, com que els protocols a tots els centres terapèutics són els mateixos... Va entrar a Sant Pau 2 vegades, va entrar a la residència, encara que demanis per ingrés no t'ho fan, no t'ingressen. Hi ha uns protocols. Esto es así porque lo dice el protocolo. No! No! Pensa que vam començar als 19 i el meu fill va morir amb 37. Tots aquests anys van ser de lluita. Ell és politoxicòman des dels 13 anys. Qui li dona feina a una persona que realment està ficada a les drogues? La gent no ho vol, això al seu costat. I llavors el que fan és delinquir. D'alguna manera o altra han d'aconseguir diners. Ja sigui per menjar, per drogar-se, per vestir-se, per als fills, per viure. Delictes petits. Que, bueno, clar. Sobretot impotència perquè busques ajut i ningú et dona ajut. Tots els amics van anar apartant, la gent no vol problemes. I si la gent no, la societat estem tancats en que són drogadictes i són males persones o són delinqüents, no els hi donem cap oportunitat ni cap reinserció. Si nosaltres no fem la reinserció dintre de les presons no les faran. Por el círculo más cercano familiar tampoco había hablado del tema hasta que estuvo detenido, la verdad. He estado 20 años en la puerta de una prisión. Mi familia no quiere saber absolutamente nada. La familia de él hace años que desapareció. Y, por ejemplo, en mi trabajo siempre se han pensado que estoy separada. Una entrada a presó per l'Eduard podia ser molt, molt complicada. I la jutge s'ho va passar pel forro. Com s'ajuda algú? Castigant segur que no. Sí, para darte una plaza en el cementerio y que te metan en una caja. Es para lo único que sirve. Para reinsertar ya te puedo asegurar que no. I l'Eduard va entrar a presó el 31 de gener i va morir el 18 d'octubre del mateix any. El van castigar perquè el meu fill no havia fet mal a ningú. Per consumir drogues, per robar, per comprar-se un gram d'heroïna, el foten a la presó. No tenen futur i la seva vida és entrar i sortir fins que moren allà dintre o els assassinen, els porten cap a la mort. Tots són càstigs. Tots són càstigs i tots són imposicions i tots el mateix. Sempre anem a parar allà mateix, a la vulneració dels drets humans. La càrcel és el cubo de la basura, de lo que no quiere nadie. Él decía, yo me puedo estar aquí 5 años, vale, pero 5 años sin ver a mis hijos,
esto no lo aguanto. 2 niñas de 17 y de 13. Muchas familias que se han arruinado estando el familiar dentro de prisión porque se empeñan dentro, porque dentro hay un tráfico de drogas igual que en la calle. O un dia jo estic bé, no me'l prenc, i al dia següent, hòstia, que malament que estic, i me'n prenc 5 de cops, i adiós. Es como un fracaso. Un drogadicte per una societat és un yonqui, un maleante, està malalt i et pot enganxar la malaltia que tingui. Yonqui, és que és una paraula molt lletja, però és la paraula amb la que insultaven el meu fill. Són estigmes, totalment. Amb una miqueta més de sensibilitat, amb una miqueta més d'amor, amb una miqueta més d'empatia. Los presos no son un número, son personas. Són persones. Si la persona té un recolzament potent, fort al costat, té moltes més possibilitats. Se li obren moltes més portes. Les drogues pot afectar a qualsevol persona. La societat i les institucions no estan preparades per apoyar a les famílies i als malalts. Per què no hi ha recursos? Perquè tot és més important que això. A aquesta gent no li importa a ningú. El que no produeix, el que no consumeix. Víctimes ja de la societat i de tot això, i de tot el sistema aquest. Són paràsits. La gent els veu així. La guerra contra les drogues discrimina, estigmatitza i maltracta els consumidors i a les seves famílies. Las políticas que se imponen no aportan soluciones, sino que agravan el problema. Que el fracàs no és nostre, el fracàs és de tots. El nom de totes nosaltres sí que fa molta més força. Una sola no som res.